L'Ajuntament espera que el cas de grip aviària que es va detectar en una explotació de Vilallonga de Ter no s'estengui a tot el terme municipal. En aquest sentit, ha confirmat que s'estan realitzant analítiques a altres punts de la vila per descartar nous brots. El consistori ha lamentat la situació per la qual està passant la família que gestiona la granja afectada, qualificant-ho de cop bastant fort. A més, ha afegit que no és un problema d'un dia, sinó que probablement s'haurà d'esperar molt temps perquè es pugui tornar a l'activitat d'engreix d'ànecs. Tenim afectat a 3 quilòmetres de l'explotació, o sigui, tot el municipi de Vilallonga, també ens pot afectar Llanars, o sigui que primer van començar aquesta explotació, els hi va donar positiu, però ara també estan fent analítiques de la resta d'explotacions de Vilallonga, que no el tenen com a negoci, sinó és més d'autoconsum, però que també estan fent les proves perquè no continuï expandint-se aquesta malaltia. Una mala notícia per a aquesta família, però que només hagi quedat aquí i que no haguem de matar totes les aus de totes les explotacions de Vilallonga, sinó que hagi quedat aquí aquest focus del Serradell. La grip aviària també pot tenir el seu efecte negatiu en la venda de productes relacionats com el pinso. És el cas de la cooperativa de Sant Joan de les Abadesses, que tot i les dificultats pensa tirar endavant. Nosaltres, com estem venent tota la comarca, i tenim molts clients que tenen el que dèiem, aquestes gallines, aquests galls, aquests ànecs, doncs això sens dubte ens afectarà. Tenim la gran sort que no només ens hem centrat en el pinso, tenim la sort que hem expandit els nostres productes i ho notarem, però tenim moltes possibilitats per poder tirar endavant. La granja de Vilallonga de Ter va haver de sacrificar els 500 exemplars que tenia, tots ells procedents de Sant Gregori, població on es va detectar el focus de grip aviària.